En aquest tutorial us vaig ensenyar com afegir o treure arxius de les notes del Caifa. El primer pas és crear una nova contribució. Si vull afegir un arxiu o imatge a la contribució, he d'anar a les icones que estan a la part de baix a l'esquerra. El símbol del clip és per ajuntar un arxiu i l'altre és per ajuntar una imatge JP o PNG. Són per adjuntar arxius del nostre ordinador. Si volem accedir a arxius d'internet, han d'estar en el nostre ordinador. Per adjuntar un document de text hem de clicar el clip i em porta un quadre de diàleg que em permet buscar el text al meu ordinador. Cliquem a enviar. El text estarà a la pestanya d'Attachments, al costat de les pestanyes de Contribution i Authors. Entrem en Attachments. Cliquem damunt del nom del document i em porta al document obert en una nova pàgina. Trigarà més o menys en obrir-se depenent de lo llarg que sigui el document. Vaig a la pestanya de Contribution i acabo la meva nota. Escric un títol i faig un clic en Contribuir. Vaig a veure on està la meva nota i m'asseguro que l'arxiu aparegui. Obro la nota i vaig a la pestanya d'Attachment. Faig un clic i veig el document. Clico en el link i em porta cap a una nova finestra. Si vull afegir un altre document, li dono a editar per accedir al mode d'edició. Clico a la icona d'adjuntar un arxiu d'imatge. Seleccionem l'arxiu d'imatge i li donem a enviar. Per comprovar que s'ha adjuntat, clico a la pestanya d'Attachments i veiem si està. Cliquem al link i em porta cap a una nova pàgina on apareixerà la imatge. Per treure un arxiu és molt fàcil. Anem al link i traiem el tic i l'arxiu desapareixerà. Si volem copiar una imatge dintre del text de la nostra nota, us ensenyaré a fer-ho. Obrim una nova contribució. Fem el procés que us acabo d'explicar. Obrim l'imatge, selecciono arxiu i l'enviem. Anem a la pestanya d'Attachments. L'obrim, surt la imatge. Anem a la barra del navegador i copio l'adreça URL. Tornem a la nota, cliquem a Contribució i cliquem a l'altra icona d'imatge. I enganxem l'URL on diu Source. Cliquem OK. La imatge apareixerà al cos de la meva nota. Quan cliquem en el link, no ho he de fer damunt de la imatge, perquè si no em porta a una finestra d'error.